FSC i l'Ajuntament d'Onda tenim un propòsit: millorar l'aparença de la nostra ciutat. Perquè Onda Neta és cosa de tots. Per evitar les molèsties causades per les males olors del fem, tanca bé les bosses i evita que continguin líquids. Ah, i recorda dipositar-les entre les 7 i les 10 de la nit. ¿No crees que reciclar es más divertido si ens ho prenem como un joc? Contenidor groc per als envasos de plàstic, blau per al paper i el cartró, verd per al vidre. I el fem orgànic? Pronto es introduirá al servei de recollida específic perquè pugues dipositar-los al contenidor corresponent. ¿Y qué fem amb els xiclets? Quan se t'acabe el sabor, no el tires a terra. Embolica'l i deposita'l en la próxima paperera que veges. La teua mascota també té un paper protagonista. Recollir els seus excrements i tirar-los al contenidor de FEM no et suposarà cap esforç. Un simple gest que t'evitarà pagar multes de fins a 750 euros. Tens objectes a casa que ja no necessites? L'ecoparc és el lloc adequat per aportar-los. Si no pots transportar-los tu, telefona al 964 600 050 i anirem nosaltres a recollir-los. Ens hem compromès a millorar la imatge d'Onda. I en FSC hem reforçat els nostres serveis de neteja i recollida de residus. Perquè Onda Neta és cosa de tots. I amb la teua ajuda la convertirem en la ciutat que tots mereixem.